La prestigiosa revista Forbes ha fet pública una de les seues famoses llistes. Esta vegada no parla ni de rics ni de famosos, parla dels professionals que estan més satisfets amb el seu treball, no són els periodistes. No, ni de bon tros. Sí, molta atenció perquè este rànquing el lideren uns treballadors ben místics. Ni tan sols Cristiano Ronaldo és tan feliç en la seva professió com Sergio i Fernando, almenys segons la prestigiosa revista Forbes. Esta publicació assegura que els capellans són els que més satisfets se senten del que fan. La faena del retorn del capellà és molt satisfactòria perquè consisteix en acompanyar a la gent en moments importants de la seva vida i sempre en una perspectiva d'esperança i de consol. Ells s'ocupen del seminari de Montcada. La seva faena és formar futurs sacerdots, però a ells no els agrada parlar de faena. Nosaltres parlem més que de professió, parlem de vocació i trobem que en aquesta voluntat de Déu trobem la nostra felicitat. I si els primers s'ocupen de salvar l'ànima, els segons salven vides. Els bombers s'han convertit en una altra de les professions que destaquen en la llista de satisfacció profesional. Para mí es la mejor profesión del mundo, o sea, no la cambio por nada. Ya me pueden ofrecer el doble de jornal, el triple, que me da lo mismo. Pues un rescate, pues luego es muy gratificante ver que has ayudado. La suma de tot és molt positiva i és molt recompensat. Jo vull jubilar-me sent bomber. Al remat, el rànquing de les 10 professions que més satisfan està marcat per gent que ajuda a gent. Un exemple són els fisioterapeutes, els professors i els escriptors. No debades ajuden a cultivar l'intel·lecte. Además es un sitio tan complicado que aún sabiendo... Fins ara havíem sentit parlar del menjar slow o de les ciutats slow. Les dues estan basades en un moviment creat a Itàlia en contraposició a aquest menjar ràpid, a l'estandardització de la cultura.